Aquest és el circuit de dual d'aquí de la Clau, un circuit que vam començar a construir l'any 98 i que cada any anem evolucionant. Un circuit on fem curses, competicions, cada novembre hi ha una competició aquí a la Clau, curses en paral·lel, un contra l'altre per eliminatòries, a veure qui arriba abans a baix. Ara anem a saltar una mica i ensenyar-vos com es roda pel dual de la Clau.